l'himne. És que ens hem tornat reials de cop. Home. Però és que, a més, ara estem flipant perquè el Sí, nostre expliquem-ho. convidat ha portat unes fotos i resulta que hi surt la Clàudia Patller. No surto jo, surten els meus avis. Espera. Els teus avis. Ah, Hola. Ah, que els has vist? Sí, surten els meus avis a les últimes fotos, la Loli i el Lluís. Patller, el Lluís Patller i l'Oli Gauzet. Patller, doncs bueno. Els pares del meu pare. Que fort, estan aquí. Que fort, estan aquí. Has al·lucinat, Bé, aquesta setmana passada s'han celebrat els 100 anys del naixement de la reina Isabel II i hem convidat el Toni perquè és una persona que té una història molt peculiar, perquè de les poques persones que no pertanyin a la realesa espanyoles que hagin parlat amb la reina Victòria. Amb la reina Victòria. Home, en què estaré pensant jo? Això és el subconscient. Ja està pensant en la reina Victòria. La reina Isabel II. Molt bona nit, Toni, què tal? Bona nit. Com neix una mica la teva passió per aquest personatge i per les monarquies en general? Mira, aquí hi ha un paper... Si és que a més ens ha portat un munt de documentació. Aquest senyor, Michael Portillo, que era ministre de Defensa del Regne Unit, Portillo és un nom espanyol. La seva mare és inglesa i el seu pare espanyol. I jo li vaig escriure una carta que volia veure una cerimònia, d'això fa més de 20 anys, i que volia veure una cerimònia, però no al mogollon, sinó algo personalitzada. I em va escriure i em va dir que sí. Diu, has de venir vestit amb corbata negra perquè és el dia dels caiguts, etc. I vaig anar. I qui ha anat a Inglaterra de vostès? Saps on viu el primer ministre? Al front hi ha el cenotaf, que és el monument als caiguts. I allà tota la família real i tots els ministres posen una corona de flors allà, això de la papallona Poppy's Day. I jo estava al Ministeri d'Escòcia, que està allà on es posa tota la família real i els alts càrrecs de la nació, i jo també estava allà. I a mig cerimònia em ve el senyor Michael, diu, vols saludar la reina que està aquí al costat? Ostres, però et va reconèixer tot i haver-li escrit només una carta? No, jo primer vaig anar al Ministeri de Defensa a buscar la credencial i tota la parafernàlia i suposo que devien trucar si jo tenia antecedents o alguna cosa, perquè això no funciona així com així. I què la va saludar? I diu, la vols saludar, que està aquí al costat? Dic, no, perquè és una cosa molt sèria, tothom va vestit de negre, la família real també, i jo estava allà, aquell temps plovia i hi havia boira, ara ja no n'hi ha. I jo estava molt emocionat perquè hi havia iaios de 90 i pico d'anys que estaven desfilant davant de la reina, plovent sense paraigües. I a mi això em va afectar molt, perquè diu, jo estic aquí en calefacció, amb una finestra d'aquestes, i aquests pobres homes, no sé, em va afectar molt. Bueno, dic, no és el moment perquè jo no sé com vull reaccionar. Dic, no. Dice, vale, pues ya en verano ja t'envien aquesta... Et convidarem. Et convidarem al cumpleaños. Que és el Royal Party o la Royal Party? No, és el Trooping the Colour, que és una cerimònia militar. Vale. I diu, ja... M'ha encantat com ho ha pronunciat. Ja que sí. I diu, ja és una altra història, ja anem vestits de colors, no es fa falta corbata negra, etc. Plovia també? No. No. I, bueno, i el xambelán, que és el el nom del jefe de la Casa Real. Té una llista, i jo estava en aquella llista, i m'hi van posar. I la reina saluda aquestes persones. I ve cap a mi, i em van dir que una vegada li diguis majestat, ja no li diguis mai més majestat, sinó senyora. I em va dir cap allà, majesté, i jo allà el cop a terra, perquè a part de ser la jefa de l'estat és la jefa de la Iglesia, que per ells és com el papa. Bueno, y em va dir això, usted, ¿cómo es que tiene esa admiración hacia mi persona? Només va dir això, Sí. I jo vaig quedar tremolant, ja no sabia si desmaiar-me, morir-me o anar-me, no sabia què fer. I la vaig saludar. Però em va costar molt. Perquè jo, no sé, era molt especial. Llavors, el dia dels caiguts, quan va acabar la cerimònia, just al davant hi ha un pub, i hi havia tots els militars aquests que van desfilar, hi havia bastants. I jo vaig anar a prendre una Coca-Cola,
i li dic als camarers, dic, escolteu, tots els que vagin d'uniforme els hi pago una pinta. Diu, a tots? Diu, home, seria absurd, un sí i l'altre no. Vull dir, tots els que vagin d'uniforme, perquè han desfilat davant de mi i s'han mullat. Sí. I bueno, jo vaig pagar amb la visa i a cap de 2 mesos jo no he begut mai alcohol en la meva vida. Mai. Diu, què és això? Et va venir una facturassa d'un pub sí, ja et dic una cosa, no has begut mai alcohol i la reina d'Anglaterra et convida, veus? No vaig veure. No vas veure. No. La vas anar tirant al terra, a poc, sense que ningú se n'adonés. No, perquè als jardins de darrere de Buckingham Palace hi fan un party, un royal party. Bueno, jo hi dia 10.000 persones més, no jo sol. 6 col·legis, persones que es van casar el mateix dia o van néixer el mateix dia que ella, bueno, tot això. I allà hi ha el que vulguis. Perquè tot ho fan a peu dret allà, no se senten. Tot ho fan a peu dret. I bueno, la factura encara la tinc marcada a casa. I el que passa que això fa 20 anys, el Manolo ens pregunta quants diners vas pagar de les pintes. Molt senti. Aquí anàvem en pessetes, imagina tu, el canvi. Ni te cuento. Això fa uns 20 anys, però tu fa més de 50 anys que vas a Londres cada any. Sí. I és això, des de sempre has tingut aquesta afició, no? L'iri per la família real. Com ha canviat la família real anglesa de quan hi havia les reines, tant la mare com la Isabel, a ara? Moltíssim. Moltíssim. Eren 2 persones, jo no sé, és que transpiraven el que eren, no sé, no és com aquí i tota aquesta brossa que hi ha ara de les monarquies, que tot és brossa. No. Per exemple, a Holanda, una argentina, a Liechtenstein, una sud-americana de Santo Domingo, com se diu l'altre país, que té també una reina que era espanyola, i també és espanyola, cubana, Luxemburg. A Luxemburg hi ha una que és cubana. Què li expliques a aquella gent de l'altre cantó del món el que és això? Clar, les monarquies han canviat. Diferent. I a part fas col·lecció de corones. Sí. Aviam, explica'ns això. A veure. Jo tinc almenys, sense exagerar, com a mínim 2.000, 2.000 corones. Perquè, per exemple, Espanya, abans de ser Espanya, com la coneixem ara, el Reino de Navarra, el Reino de Galícia, el Reino de León, el Reino de Castilla, i buscar les tiares de totes aquestes persones, tiares pels quadres que havia pintat, sinó que moltes no hi són. Buscar tot això, ahí te quiero ver, Ja. Alemanya, abans de ser Alemanya, que era un imperi, hi havia los Holstein, la Renana Palatinada, Baviera, hi havia 17 estats, fins que el Bismarck va dir això s'ha d'acabar, s'ha d'acabar. Un emperador i els altres a la merda tots. Clar. I així va ser. Però buscar totes aquestes 17 complicat. I no has fet cap exposició de les corones? Sí, aquí. Bueno, no, aquí n'hi ha poques, Al Centre Cultural et donen una vitrina com ara això, i jo hi havia diverses coses, hi havia gent que tenia sobrets de sucre, taps de cava, didals, buos, etc. I tu corones. Però la meva vitrina, us ho juro, sempre, perquè no és normal això. No és normal. Jo he anat a tots els països d'Europa, perquè fins al segle XIX tots els països d'Europa tenien monarquia. Clar. Polònia, bueno, tots. I buscar totes les corones d'aquesta gent, ahí te quiero. A parlar també clar, la devoció que tens tu és per la monarquia anglesa. Sí. Perquè, per exemple, no ens defensa qualsevol monarquia, ho estàs deixant ben clar, però, per exemple, a l'espanyola no hi tens cap interès? També hi ha documents, també. Val. També hi ha documents. Però no supera l'afició que tenim per la monarquia anglesa. La pompa i la suntuositat, la manera de fer. Avui en dia qui va con carrosses pel carrer amunt i avall? Els inglesos. Qui porta la corona al cap i un manto de 15 metres? Els inglesos. Sí. I parlar també llavors de la figura d'Isabel II. Què ens estàs ensenyant ara? Correus que m'envien, coses que m'envia la corona. Sí. Això, parlar d'Isabel II, una de les coses que va fer, el 1953 va ser la primera reina, la primera coronació televisada, no? Una cosa que també va fer que s'apropés una mica al poble, no? Aquesta proximitat que buscava ella, o no? Com ho veus? No gaire. No pensis que
per exemple, el moment de la unció, que li posen els olis sagrats, tot això no van passar, i moltes coses que no les van passar. Bé, però era la primera vegada que es veia una coronació. Sí, que es veia una coronació, el públic ho va poder veure. I vas anar també a l'enterrament de la reina Isabel II. Ai, a veure, expliquem això. Explica'ns això, a veure. Vaig estar 18 hores fent cua, amb un fred que matava. 18 hores? Perquè el Parlament, no sé si l'haveu vist, el Parlament el banya al riu, i fa un fred que mata allà. 18 hores. Donaven aquelles mantes de color gord. Allò, donaven te i podies anar al lavabo, perquè clar, 18 hores... 18 hores és que... Però clar, a més, abans ens comentaves fora de micros que tu encara que vas venir d'aquí i el temps d'avió no era tant, però hi havia gent que venia d'Austràlia, que tenien com 20 hores d'avió més els 18 hores de cua. Horrorós. És realment devoció Però allà tothom passava a Polaro, perquè jo vaig veure el Beckham, que estava per allà també fent cua. No hi havia privilegis. No hi havia VIPs, Tots anaven a la cua al mateix d'això. Veus, això... Sí, hem tret un altre document de la bossa. Però aquest és d'Espanya. Sí. Veus? Muy señor mío, comença. Bueno, aquest és el don Ramon Álvarez de Toledo, que és el coronel de la Guàrdia Real. Jo li vaig escriure que volia veure la cerimònia aquesta del canvi de guàrdia, que li dona 30.000 patades a la de Londres, li dona 30.000 patades a la de Londres, és molt més maca aquesta, i la gent no hi va. Hosti, però ja no sé, però dona la sensació que és molt fàcil, no? Anar a cerimònies monàrquiques, és escriure una carta, no? O què? Li vaig escriure a aquest senyor li va caure gran gràcia, i diu, venga, vestido correctamente. Diu, correctamente, què significa? Pues con traje. I vaig anar. I mai em van tratar com un rei, de debò, mai millor dit. Em van regalar coses, una botella d'oli d'una finca que tenen a Toledo, uns olivars que tenen a Toledo, em van regalar un trono, em van regalar, jo què sé, moltes coses. I et van deixar pujar el Rolls Royce. El Rolls Royce de la coronació del Felip. Bueno, però bueno, veus? Una cosa, el pequeño Nicolás, madre mía. Hi ha una foto que... No sé si haveu anat al Palau Real de Madrid, no s'hi pot entrar, no s'hi poden fer fotos, està prohibidíssim. I jo, al balcó que jo estava, a darrere tenia el trono, i jo no me l'anava mirant. I va passar aquell home, diu, oi, don Ramon, ¿me puedo hacer una foto en el trono? Dice, en el trono no se sienta ni el rey. Ni el rey, imagina't. Y yo pensaba, bueno, pero traiga el teléfono, que se lo hago yo. Digo, yo no tengo teléfono. Digo, ¿cómo dice? Que no tengo teléfono. Sí, però lo dice en serio? Digo, lo digo en serio. I va trucar la jefa de premsa de Palau i me les va fer i me les van enviar. Sí, mirem algunes curiositats que tenia la reina Isabel, perquè jo n'he buscat i hi ha algunes que no sabia. Sabia que era amant dels corgis, no? Ho dic bé, corgi? Sí. Gorgis. Gorgis, que en tenia 30 gossos d'aquesta raça, fins a 30. Sí. Després que sabia conduir i sense carnet, mai havia... No s'havia tret mai el carnet. Val. Va treballar com a mecànica i conductora i curiosament no necessita conduir, al igual que tampoc necessita passaport, veu, perquè com que va anar en nom seu, no cal. També, el regnat històric, més de 70 anys superant a la seva rebesàvia Victòria del Regne Unit. Molt sentit de l'humor, s'assegura que... Molt. A veure, parlem d'això, del sentit de l'humor de la reina Isabel II. Molt. Mira, una de les anècdotes que jo no les vaig veure, però sortien per allà cada 2 per 3, era el Reagan i la seva esposa estaven de visita al Regne Unit i estaven al iate, el Britannia, el iate real, que ara ja no fan servir. I ella anava amb una tiara enorme i com que estava a la coberta es va fotre un mocador. Es va lligar el mocador, es va tapar la corona amb el mocador. Perquè el vent... I l'altre se la mirava i diu, però què fa aquesta dona? Bueno, no entenien res, no entenien res. També ha participat en un sketch de James Bond, quan interpretava Daniel Craig. I una altra curiositat, tots els com es diu en català? Els cisnes, com és en català? Cignes. Són d'ella. No marcats del riu Tàmesis són tots oficialment seus, propietat seva. Perquè l'Alejandro III de Rússia
els hi va regalar una parella. I creuen que a partir d'aquell... perquè ells no en tenien. I a partir d'aquella parella s'han reproduït i n'hi ha. I cada any fan una cerimònia, al Tàmesis, i hi ha tota una pompositat increïble i els van anellant. Val. I per últim, que es celebrava 2 aniversaris. Aquest, que aquest any hagués estat el 21 d'abril, hagués fet 100 anys, el celebrava, i després un altre oficial al juny amb el famós acte militar Trooping the Colour. Ella va néixer el 21 d'abril. Això no vol dir que els canons truquen les 41 canyonades que marca la llei. Però celebrant és el segon dissabte de juny. Curiós. I el dels gintònics era l'altre, era la mare. La mare. A veure, què és això, els gintònics? La iaia aquella tenia... La iaia aquella, la mare de... Era molt gran, ja, però la gent dirà la iaia quina. La mare de la reina. La mare de la reina. Si s'entén la monarquia que dèiem la iaia aquella... Com es deia aquesta senyora gran? Elisabet. Vale. L'Elisabet. Mira que jo li enviava coses i aquí hi ha una carta que... M'està quedant molt bé, això. Sí. Hi ha una carta que ho explica, que està molt contenta, la reina... Mira, perquè li vas donar... La reina em fa escriure que li doni les gràcies, etc. Perquè li vas per els bombons, els bombons de la Casa Fargas, del carrer a Barcelona, Fargas. I jo, com que soc bastant detallista, saps la banda que porten aquí el Prit? Sí. És de color blau fosc. Jo, de vellut blau fosc, perquè ella és molt escocesa també, la iaia aquella. L'Elisabet. Acabarem faltant-li el respecte a la monarquia. No, val. Doncs, ostres, i això, i es fotia 2 gintònics cada dia. dia. Com medicina, segons ella. Bueno, mira. Però això no vol dir que si hi havia un banquet d'estat, hi havia algun president o algú, el vi, el cava i tot... també ho replegava, Li agradava tot. Els 2 gintònics era la base, a partir d'aquí... Era l'obligatori. És més, jo personalment, de les poques persones que li podia donar els regalos a la mà, que l'agafaven les d'això. I darrere meu hi havia 2 nanos amb botelles de ginebra, també. Però com és que t'ha estat tan fàcil accedir a llocs tan privilegiats? És qüestió d'insistència? Has passat per diversos... El ministre aquest em va... I aquest ja t'ha obert les portes? Home, això no piques a Buckingham Palace. Ei, soc el Toni, vull entrar. No, s'ha de fer... Va haver-hi un senyor que va fer això, va aparèixer allà i es va plantar a l'habitació de la reina. Apartant els soldats que estan allà de guàrdia. No, va haver-hi un senyor que sí, que es va plantar a l'habitació de la reina i va seure allà parlant amb ella. I va estar parlant. Sí, i ella no es va posar nerviosa, no? I al moment... No eres tu, Toni? No. Vale. A partir d'allò van electrificar tota la muralla. Veus? Està electrificada ara. Vull dir, si la toques quedes fregit. Ja. Bueno, ens tiraríem aquí parlant amb el Toni perquè té moltes anècdotes de la Casa Real i això, però el temps... I no hi ha cap altre acte proper, que hi vagis? No hi ha res previst. Però ja està morta la reina, no? Ja, però té que potser amb el Carlos té bona relació amb el Charles. Ara aniré, ara al mes de juny aniré. Perquè un agent de Matadepera, jo vaig estar tota la vida a Matadepera, diu, volem anar amb tu perquè els nens volen anar al Harry Potter, que jo no sabia ni el que era això, i diu, no et preocupis que hi ha els nens, perquè jo no tinc ordenador, ni telèfon, ni tinc res de tot això. Jo vaig a l'aeroport i em torno boig. És l'únic moment que diu, perquè tot em fa clac, i surt la cinta, la targeta d'embarc. Jo vaig anar a buscar gent, que cada dia n'hi ha menys gent allà. Diu, i el telèfon? Dic, que no tinc telèfon. I ja diu, però com va sin teléfono por el mundo? Pues voy. Jo n'hi ha a tot el món. El Harry. Bueno, doncs Toni, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Jo d'anècdotes es podia explicar... Sí, i seguirem parlant un altre dia. La Guàrdia Real em va regalar això també. Què és això? Un DVD. Un DVD de què? De la Guàrdia Real. I te l'has vist? Em van regalar oli, em van regalar una rèplica del trono. I l'oli tampoc penses que l'ha guardat. Aquesta cadira la tinc a casa. Què dius ara? En petit. Estic al·lucinant. M'han tret massa informació al cap. És fascinant. Mireu, això és a Buckingham Palace. Aquí hi ha una verja. Ell està dintre? Jo estic a dintre. Tot això és el personal que treballa amb més de 600 persones. Imagina't. Hosti, tu. I jo estic a dintre esperant que surti la padrina per aquí dalt. Déu-n'hi-do. No era la iaia aquella, no? La iaia aquella. Vinga, Toni, moltíssimes gràcies i passem als carrers de Terrassa.